Hola, el meu nom és Sebastià Mata Molinero. Soc una de les persones gestores del perfil Repoblenc, conjuntament amb la Carla i el Ricard. I res, us feia aquest vídeo per animar-vos a formar part de la Fundació Emprius, que al final, diguem que un dels seus objectes d'existència és aquesta recomunalització per repoblar, no? La nostra funció és vincular projectes, possibilitats de projectes amb persones que necessiten fer un projecte de vida als pobles rurals de Catalunya i sortir de les grans massificacions urbanes del nostre país i començar una vida més sostenible en tots els sentits, no només en el mediambiental, també en el demogràfic, en la sostenibilitat de les cures i creiem que Emprius pot ser una eina que ens pot facilitar aquest canvi de vida. I ho pot fer perquè la seva base de filosofia és tornar a teixir comunitat a les zones rurals de Catalunya. Una comunitat que d'altra banda és indispensable per a que aquests projectes de vida tinguin aquest recolzament indispensable que és de les persones que ens envolten, que és aquesta estructura indispensable per a la vida als nostres pobles, al teixit social. Emprius és una eina que ens pot ajudar moltíssim i, per tant, us animem a apuntalar-la, a fer-la créixer i ajudar-la perquè tots aquests projectes de Repoblem i tots els altres que no passen per Repoblem però que existeixen ja a les ruralitats del nostre país puguin tenir una oportunitat de fer aquest servei comunitari pel qual s'han abocat i pel qual tenen vocació d'existència i que són indispensables en un país on les ruralitats han estat desposseïdes de qualsevol servei i de qualsevol capacitat productiva. Res, ja està, ja no m'enrotllo més. Feu-vos sòcies d'Emprius, per favor, que és un favorasso a les ruralitats i també aquí és un favorasso per tota aquesta gent que viu aquí i que potser no li ve tant de gust viure aglomerada.